Este es el trabajo de todo este tiempo de espera, no tan solo de los 2 años de la pandemia, sino de ya tiempos arrere, de para unos 5 años que mamá se va a sentar y va a plasmar un poquito el diseño que volía a hacer, que en la ayuda del diseñador de Emiliano ya va a quedar plasmado en el traje que veíamos hoy. Y estén muy contentes porque per fi el treball tant per del diseñador, de les modistes, s'ha vist ja reflectit, no, en este traje que es meravellós y que portaré el diumenge. Realmente el traje, a la hora de pensar quan naix, es quan te suggereixen, te conviden a que la teua filla siga reina, en el cas la meua. Nosaltres no hem buscat que Azucena fora reina, en el sentit de vingué donat l'hermandat del prendiment, de la que forma part el meu home, que també és fundador, fa 25 anys, bueno, 25 més 2, 25 més 2, fa més de 10 anys em varen convidar a que Azucena fora reina, i nosaltres, que ho duguem en la sang, en la família, no, la gent del poble ho sap, pues no podíem menys que acceptar. I a partir d'ahí pues, comencem a pensar. I pues, diguem que 2 anys abans, o quasi tres, pues, començarem a veure quin tipus de traje volíem. La capa que vaig a portar és la de la meva tia Ave Maria, que fou la reina en 2001. De fet, jo vaig eixir com a patge en 2001, quan no tenia apenes, no arribava l'any. I per a mi és molt important i molt emocionant, perquè és portar, no, la meva tradició familiar. Si ja la portava en la figura de reina de l'encontre, pues, todavía més portar la capa que ja se va posar la meva tia Ave Maria. S'inspiraren bàsicament en 2 quadres, diguem, que buscarem, d'Isabel de Portugal, la dona de l'esposa de Carles I d'Espanya i V d'Alemanya, i d'Isabel I d'Anglaterra, en la seva època de joventut. Crec que van ser els quadres de Tiziano, si no de Tiziano, algun pintor semblant de l'època. I començarem a inspirar-se, pues, en les mànegues i els deveres, que lo de la sobremànega i la mànega és algo que ja està vist en Torrent, però que és típic d'aquesta època, però modificarem el que és la mànega, és la camisa que du per baix, diguem, que puja fins al coll, que és de seda, i això sí que està inspirat totalment en Isabel de Portugal, en un quadre que n'hi ha. La gent pot buscar-lo, m'imagino que algú trobarà un paregut. I la creu també més o menys com està penjada, igual que la tenia Isabel I d'Anglaterra. Són quasi coetanis de la germana de la virreina. No tan sols porta la meva tia en mi, sinó també a la meva iaia, a la meva iaia Azucena, que jo no vaig conèixer, però que m'han parlat d'ella tota la vida, o sigui, com si la coneixera. I sobretot la porta, no, pues, en els bordats de les flors de lis que va fer ma mare i que, no, simbolitzen un poquet les 3 generacions d'Azucenes que som en la família. I a partir d'ahí buscarem les teles. Ens agradava la idea de les teles adamascaes, perquè en els quadres mateixos es veu, són les teles pròpies de l'època. I, bueno, pues, teles adamascaes en València, pues, tallers de teles de falleres, per supost, i tallers de seda valenciana. I a partir d'ahí començarem a triar les teles. Era molt important, sobretot, nosaltres optarem perquè el disseny de les camareres fora molt diferent del disseny de la reina, i després els pajes estaven també, però que tots tingueren certa unitat. Llavors, per això n'hi havia que triar sedes que seguiren semblants, encara que el dibuix fos diferent, amb una tinta semblant. El que sap de sedes valencianes sap que una vegada se tinta ja no se pot repetir. Teníem que ajustar molt bé les quantitats de teles perquè n'hi hagueren prou, i foren d'un blanco roto, marfil, exactament, jo no sé, com no soc dissenyadora, però que fos el més coordinat possible, dins del que és la diferència en el disseny de les diferents figures que formen part d'aquesta festa. A més, també tinc molta sort perquè la creu que vaig a portar és un regal dels patges i també és una forma de portar-los a tots presents i de guardar-me un record que em vaig a recordar de tots els xiquets que m'han estat acompanyant aquest dia.
I després també l'Al·leluia em fa molta il·lusió perquè és un regal de la meva comunitat, de la Sagrada Família, dels meus amics de la parròquia, que saben que és un dia molt important per a mi i que han decidit estar presents no en qualsevol cosa, sinó en l'Al·leluia, que és el missatge que jo vaig a donar. O sigui que molt contenta. Abans de la pandèmia, jo crec que me feren dos o tres proves, no més perquè com la pandèmia pilla un mes abans de la Setmana Santa, no dona temps a fer ninguna més. I després, estos dos anys, no m'he fet ninguna més, però a mesura que s'ha anat apropant la data, sí que ja l'hem tret i ja sí que he tingut la resta de proves. Crec que han sigut, entre els dos anys, pues, 6 o 7 proves, però proves llargues de passar-se la vesprada en la casa de la modista per acoplar tots els detalls. Sí, el Xema té una anècdota molt bona, perquè entra, si la conta, si vol ella, entra el profe en classe fa dos anys o un any, quan estava la cosa en l'aire, i diu el profe, qui és ese fallero? I el sent la mà, jo, i ell no és fallero, que el ratet alça el braç, i diu, jo soy otra cosa. I diu, tu què eres, Marcos? I diu, jo príncipe, perquè soy hermano de la reina. Bueno, unes risses, perquè, bueno, tot sabia en lo que era, no? Era paje, però pa ell era príncipe, que era hermano de la reina. I diu, molt bé, o sigui, que és molt graciós. La veritat és que té molta il·lusió, també. M'agradaria convidar a tots els torrentins i a la gent de fora que també tinga la il·lusió i la curiositat de vindre a viure aquesta festa, que és tan especial i tan pròpia de la ciutat de Torrent i que és també pues, un missatge d'alegria i d'il·lusió en un temps que hem viscut tan convuls. I jo crec que trasllada un missatge molt necessari de que l'alegria i l'esperança sempre va vèncer sobre la mort i sobre la tristesa, que jo crec que és el que hem vivit aquests dos anys de pandèmia.